Doncs mira, per millorar la seguretat del ciclista en carretera, jo, com ben dius que soc bastant usuària, que pràcticament cada dia estic a mi en carretera, el que m'adono compte és que molta gent no coneix realment la normativa, de que s'han de separar, de que si han de passar un ciclista poden envair el carril contrari per passar, perquè han de deixar aquest metro i mig, que podem circular de dos en dos, llavors s'emprenyen i en comptes de passar-te bé només que fan capitar-te a dir-te has d'anar per d'un en un. No, podem anar així, sempre que no hi hagi perill, podem anar. Hi ha una sèrie de coses que jo crec que el coneixement de la normativa, del reglament de circulació per tots els conductors en aquest aspecte en concret seria bàsic i potser s'hauria de fer més èmfasi quan ens traiem el carnet de conduir de saber com hem d'actuar en aquestes situacions. A banda d'això, jo crec que no hi ha més que el civisme del propi conductor que quan va al volant es doni compte que els ciclistes som els més vulnerables, que si se'ns tiren a sobre ens maten. Ell potser només es fa un sabunyega una miqueta al parafangs, però és que a nosaltres ens poden matar d'un sol cop. I llavors prendre consciència d'això crec que és important perquè ens respectin una miqueta més.